L'Ajuntament de Girona iniciarà la tan esperada renovació de l'enllumenat de la Devesa en els propers mesos. De fet, al gener s'han de licitar les primeres fases del projecte que se centren en les zones més interiors del parc i que ara estan més mal il·luminades. Es preveu una inversió de gairebé 1 milió d'euros, tot i que es calcula que el projecte global tindrà un cost d'un 1,8 milions d'euros. L'Ajuntament de Ripoll ha editat un tríptic amb informació pràctica sobre el tractament dels diferents residus a la vila. L'objectiu és facilitar la tasca del reciclatge a tothom i tenir una vila més neta i polida. Conté informació sobre els contenidors de reciclatge, la deixalleria o el servei de neteja, entre d'altres. L'escola de la Draga de Banyoles ja disposa de 125 metres quadrats més de pati. L'Ajuntament ha respost a les demandes del centre i aquest mes de desembre ha invertit 26.000 euros en l'adequació d'una terrassa interior com a nova zona de pati. El figuerenc Joan Ramon Puig, degà dels advocats de Figueres, ha estat escollit nou president de l'advocacia catalana. Puig substitueix la fins ara presidenta de la institució, Maria Eugènia Gay. Entre els objectius destaca posar en marxa un nou projecte formatiu per atendre els casos de violència masclista i també sobre els nens i nenes, joves i la gent gran. Diumenge era el primer dels 3 dies del campament reial a Olot. La comitiva reial ha arribat un any més al complet a la plaça Clarà i rebrà durant els propers 2 dies els infants que vulguin entregar-los personalment les seves cartes. L'Ajuntament de l'Escala s'ha vist obligat un any més a no fer la tradicional entrega de tortells de Reis per culpa de l'augment de Covid d'aquest últim tram de l'any. Així mateix, un any més tampoc es farà l'acte de benvinguda del nadó. I a ritme de peces de Johann Strauss i Tchaikovsky, l'Espai Ridaura va celebrar el seu concert de cap d'any. Malgrat la reducció de l'aforament, el concert va omplir les localitats de l'auditori per gaudir de l'Orquestra Simfònica Harmonia. Des de fa uns dies a 2 zones de Girona ja s'hi poden veure aquestes pantalles. Concretament es troben al pont de la Barca i davant de la Farinera Teixidor, 2 espais molt transitats tant per patinets com per bicicletes. Vehicles que es comptabilitzaran en aquestes pantalles a través d'uns sensors. Això permetrà a l'Ajuntament fer una diagnosi d'aquest tipus de moviments. El que ens permet és recollir dades i aquestes dades després és el que també ens permetrà doncs, fer les estratègies de mobilitat en funció de quines són les tendències, en aquest cas, de ciclistes i de persones usuàries dels vehicles de mobilitat personal. Les pantalles també s'han implementat per tal de promoure la mobilitat sostenible. El tòdium és visible precisament perquè el que pretén és que sigui motivador per a la gent que va amb bicicleta i pels que no, doncs també perquè s'hi animin. I llavors pot ser una mica, és entrar en aquest joc de fer créixer el número o el marcador que veiem. Això sí, de moment l'Ajuntament no els ha inaugurat de manera oficial. I és que les 2 pantalles no funcionen i per tant no comptabilitzen correctament els usuaris de les bicicletes i dels patinets. Ara el consistori resta a l'espera que en els pròxims dies l'empresa receptora els acabi d'habilitar, perquè a principis d'any ja entrin en ple funcionament. L'Ajuntament de Ripoll ha impulsat una nova campanya conjuntament amb el Consell Comarcal per promoure el reciclatge a la vila. Ho ha fet a través d'un fulletó que recorda a la ciutadania quins són els serveis de què disposen per afavorir la recollida selectiva o els horaris d'equipaments com la deixalleria, entre d'altres. El recordatori es fa amb la voluntat d'augmentar un percentatge de reciclatge que a Ripoll ja és molt alt. La feina s'està fent ben feta, els resultats doncs, ho avalen i per tant doncs, ja portem 4 anys pujant cada vegada doncs, aquest percentatge de reciclatge i el que volem és que això no es quedi aquí, sinó que segueixi pujant. Són mesures que prenem per ajudar a pujar aquest percentatge i posicionar-nos doncs, encara més bé i passar aquesta franja del 50% doncs, que tenim aquí a Ripoll. Perquè la correcta distribució de les deixalles continuï augmentant a la vila, l'Ajuntament de Ripoll segueix un pla flexible. A través d'un seguiment municipal s'incrementa el nombre de contenidors a zones on es detecta una mancança o es reubiquen aquells que es comprova que no recullen prou residus. Per això, el nou fulletó pretén informar i resoldre dubtes habituals de la població.
Aquest tríptic, que esperem que arribi a totes les cases, doncs el que fem és que tothom quedi informat doncs, de tots els productes i tractaments que hi ha. Per exemple, doncs, a vegades alguns diuen teniu tractaments de reciclatge d'olis? Doncs sí. Més enllà de fomentar el reciclatge, aquesta campanya també recorda la responsabilitat de la ciutadania per mantenir una vila neta amb l'ajuda dels serveis municipals. L'Ajuntament de Banyoles ha completat en les darreres setmanes les obres per adequar una terrassa interior a l'Escola de la Draga. L'actuació que s'ha dut a terme en aquest espai permetrà utilitzar-lo com a pati per als alumnes del centre. Els treballs pressupostats en més de 26.000 euros s'havien iniciat a l'estiu, però no es van poder acabar per la falta de material derivada de la Covid i es van completar a principis de desembre, coincidint amb el període de vacances escolars del Pont de la Puríssima. Les obres han permès col·locar el nou paviment a la terrassa i substituint el de graves que hi havia fins ara, col·locant-hi un nou paviment flotant amb una làmina impermeabilitzant i reparant problemes de filtracions d'aigua que hi havia a l'edifici. La regidora d'Educació de l'Ajuntament de Banyoles, Esther Busquets, ha destacat que amb aquesta actuació respon a una demanda de fa anys del centre. El pati de l'Escola de la Draga doncs, és un pati relativament petit. Des de fa molts anys, doncs, tant la direcció com la pròpia AMPA doncs, buscaven alternatives doncs, per on poder-ho ampliar. I un dels llocs que se'ns va ocórrer doncs, va ser aquest cel obert que hi ha a la part superior de l'edifici, que no era practicable. Llavors, aquí hi havia 125 metres quadrats i bé, aquest any doncs, hi ha hagut dotació pressupostària doncs, per poder-ho fer. De fet, ha estat la inversió més gran que hem fet des de l'àrea d'educació en quant a inversions. Amb aquesta actuació, l'Escola de la Draga de Banyoles disposa ara d'un nou espai per a pati de 125 metres quadrats. Des de fa uns dies a dues zones de Girona ja s'hi poden veure aquestes pantalles. Concretament es troben al pont de la Barca i davant de la Farinera Teixidor, dos espais molt transitats tant per patinets com per bicicletes, vehicles que es comptabilitzaran en aquestes pantalles a través d'uns sensors. Això permetrà a l'Ajuntament fer una diagnosi d'aquest tipus de moviments. El que ens permet recollir dades i aquestes dades després és el que també ens permetrà doncs, fer les estratègies de mobilitat en funció de quines són les tendències, en aquest cas, de ciclistes i de persones usuàries dels vehicles de mobilitat personal. Les pantalles també s'han implementat per tal de promoure la mobilitat sostenible. El tòdium és visible precisament perquè el que pretén és que sigui motivador per a la gent que va amb bicicleta i pels que no, doncs també perquè s'hi animin. I llavors pot ser una mica, és entrar en aquest joc de fer créixer el número o el marcador que veiem. Això sí, de moment l'Ajuntament no els ha inaugurat de manera oficial. I és que les dues pantalles no funcionen i per tant no comptabilitzen correctament els usuaris de les bicicletes i dels patinets. Ara el consistori resta a l'espera que en els pròxims dies l'empresa receptora els acabi d'habilitar, perquè a principis d'any ja entrin en ple funcionament. Joan Ramon Puig, figuerenc i degà del Col·legi d'Advocacia de Figueres, a l'Empordà, és el nou president del Consell de l'Advocacia Catalana. Des de fa pocs dies sóc el nou president de l'Advocacia Catalana, un càrrec que em fa il·lusió i que em prenc amb empenta de poder portar doncs, un petit programa endavant. Entre els objectius del mandat de Puig destaca la posada en marxa d'un nou projecte formatiu per atendre els casos de violència masclista i sobre els infants, joves i la gent gran i impulsar la reforma del Reglament Català d'Assistència Jurídica Gratuïta per actualitzar els conceptes i els imports dels mòduls de compensació del torn d'ofici. Necessitem urgentment que és modificar el Reglament Català d'Assistència Jurídica Gratuïta. Tenim una llei estatal de l'any 96 i un reglament català també de l'any 96 que han quedat obsoletes i necessitem modificar el contingut d'aquests reglaments, els sistemes en què es materialitza l'assistència jurídica gratuïta i també el que és molt important pels lletrats i lletrades que presten aquest servei és l'actualització dels mòduls, tant en els seus conceptes com en els seus imports, perquè la justícia gratuïta sigui dignificada.
Joan Ramon Puig Pellicer, nascut a Figueres l'any 1960, és advocat des de l'any 1984. Llicenciat en Dret per la Universitat de Barcelona i especialitzat en Dret Penal, Estrangeria i Immigració. Exerceix amb despatx propi i presta el servei de torn d'ofici i assistència al detingut. És degà del Col·legi de l'Advocacia de Figueres des de l'any 2011. Presideix la subcomissió penal de la Comissió d'Estudis i Projectes del Consell General de l'Advocacia Espanyola i és també secretari de la Comissió d'Assistència Jurídica Gratuïta i de la Subcomissió d'Estrangeria i Protecció Internacional del Consell General de l'Advocacia Espanyola. Les mirades en els més petits són la millor definició del que significa el campament reial. No hi ha millor manera de començar l'any que veient en els ulls dels infants la il·lusió, l'esperança i les ganes de rebre ses majestats dels Reis Mags de l'Orient. Tots ells tenen molt clar el que volen demanar. Jo, un robot teledirigit. Un cotxe teledirigit, un helicòpter de l'ambulància, un cabeçut del gai. Jo, un cas de hoquei, un monopatí. I compte que per més menuts que siguin i moltes coses materials que naturalment demanin, també faran arribar a ses majestats desitjos que de ben segur ens aniran bé a tots. Que marxi el Covid. I pau. Els guies, escollits expressament des de l'Orient, són els encarregats de fer un itinerari màgic a tots els nens i nenes que s'acosten a una plaça clara inundada per llums, colors i molta màgia. Un recorregut que passa per les diferents carpes dels personatges reials, com ara l'home del temps, la caramelera o el carboner, acompanyat sempre dels fidels fanalers. Per acabar, tots els nens i nenes entreguen les seves cartes als carters reials, que a la vegada els hi donaran a ses majestats quan arribin a Olot aquest dimecres, perquè durant aquella mateixa nit puguin entregar-los tots. Un recorregut on el temps s'atura i la il·lusió no cessa. Les cares dels més petits i les dels que ja no ho són tant defineixen com el campament reial olotí captiva un any més els seus visitants. Durant aquests dies, els més petits tenen l'oportunitat de fer arribar les seves cartes als patges reials, els enviats especials dels Reis de l'Orient, per ajudar-los a recollir tots els desitjos dels nens i nenes i fer-los arribar els seus corresponents regals el dia 5 de gener. Tot i la situació causada per la pandèmia, els carters reials han fet acte de presència a la gran majoria de pobles del Ripollès, entre els quals Llanars i Molló, on l'assistència ha superat les expectatives de l'organització. Fem un recorregut curtet del cantó del barri del Grèvol i passem per aquí davant de l'església, ja venim aquí de dret i la veritat és que molt contents perquè aquest any hi ha hagut moltíssima gent. Hem anat molt ràpid perquè amb tot això del Covid és un rotllo que no es poden parar els nens, però avui si hagués estat un patge reial sense Covid, haguéssim estat 3 hores, perquè la veritat és que moltíssima gent. Entre Cap d'Any i Reis és veritat que hi ha molta gent, no només la gent del poble, sinó gent de segona residència, gent que aquests dies està aquí, passant aquests dies, i per tant és habitual doncs, que sigui una activitat bastant concorreguda. Amb les cartes entregades només queda esperar l'arribada de ses majestats. A Llanars, Melcior, Gaspar i Baltasar, acompanyats de la seva comitiva reial, tornaran a arribar sobre camells i amb un gran desplegament al Camp del Toro. A Molló, la pandèmia ha obligat a suspendre algunes propostes, però sense deixar passar la màgia de la cavalcada. El que sí que no hi haurà doncs, és ni la coca ni la xocolata com era tradicional, però sí que les criatures doncs, podran veure la cavalcada de Reis i poder dir els seus desitjos directament a ses majestats. La il·lusió dels més petits segueix amb l'arribada dels patges i carters reials, a qui encara poden entregar les seves cartes fins a les portes de la cavalcada de Reis. Aquesta imatge ja fa 2 anys que no es pot gaudir durant les festes de Nadal a l'Escala. L'augment de casos positius de Covid ha obligat un any més l'Ajuntament a fer canvis en el tradicional repartiment de tortells de Reis als majors de 90 anys. Tot i això, per seguir amb la tradició, el consistori ha enviat cartes a totes les famílies amb escalencs majors de 90 anys, perquè siguin ells qui vagin a buscar els tortells a una de les 3 pastisseries del poble. I si els més grans no poden gaudir del seu reconeixement amb tota normalitat, els petits tampoc.
Doncs un any més, l'Ajuntament ha decidit anul·lar l'acte de benvingut nadó per evitar aglomeracions de gent a l'espai on habitualment es portava a terme aquest acte. Durant aquest 2021 han nascut prop de 70 nadons, als quals se'ls ha entregat un petit detall el dia que han fet el registre a l'Ajuntament. S'espera poder recuperar la festa del benvingut nadó aquest 2022. L'Espai Ridaura va obrir per primer cop les portes en aquest 2022 amb el concert de cap d'any a ritme de vals. Agafant el relleu del concert de Nadal del dia 23 de desembre, aquest diumenge els espectadors van poder gaudir de peces com el Vals de les Flors de Tchaikovsky, cançons de l'òpera Bohemian Girl o el Vals número 2 de Shostakovich, melodies que no sempre es poden disfrutar en directe. Estem tots molt habituats ja a sentir-la per aquestes dates, no? Amb el concert que sempre fan aquest retransmès des de Viena en directe el dia 1 pel matí. Doncs avui el tindrem aquí en directe amb l'orquestra i el cor Harmonia de Pineda i dirigits per l'Albert de Prius. I bueno, ens fa moltíssima il·lusió perquè són totes aquestes melodies que tots esperem sentir i gaudir en directe i què millor que pues, aquí a l'Espai Ridaura. En total, van ser 70 artistes els que van acompanyar el director a l'escenari de l'Espai Ridaura, combinant música instrumental amb peces de veu i orquestra, el cor i orquestra sinfònica Harmonia va arrencar els aplaudiments del públic després de cada peça, uns assistents que es van deixar emportar pels valsos, polques i cançons tradicionals que van acompanyar també les Nadales catalanes i la peça més esperada, El vell de Nuvi Blau, de Johann Strauss. Un concert que es va veure afectat per les últimes restriccions que limiten l'aforament dels teatres al 70%. És per això que des de l'Ajuntament valoraven molt positivament la bona rebuda del concert perquè volen seguir apostant per l'oferta cultural al municipi al mateix temps que es dona suport al sector de la cultura. Nosaltres no volem deixar perdre pues, l'oportunitat de que tothom pugui gaudir de la cultura i sobretot volem recolzar la cultura perquè són els treballadors de la cultura els que necessiten ara també el recolzament de tots, del públic, de les entitats i de totes les sales de concerts per poder treballar, programar i expressar-se i poder actuar el màxim possible perquè la pandèmia, la veritat, és que ha deixat molts artistes muts. Després del concert de Nadal i el de Cap d'Any, el proper dissabte a les 6 de la tarda és el torn del concert de Reis Òpera Mida, on el públic és qui decideix quin és l'argument de la història a mesura que va avançant. A banda d'aquesta programació més nadalenca, la Regidoria de Cultura ja treballa també en la programació dels propers mesos i la de primavera, que començarà el 8 de març amb motiu del Dia de la Dona. Hi ha poques maneres de començar millor l'any que amb una xocolata amb xurros i a Platja d'Aro ho saben. És per això que el primer dia de l'any va suposar molta feina per les xurreries del municipi, que van veure com la clientela s'hi apropava durant tot el dia. Un esmorzar especial que ja comença a ser un fixe durant els primers dies de l'any, més concretament l'1 de gener. Doncs ahir va ser un dia de molta afluència aquí a Platja d'Aro, especialment aquí al Jofre de Platja d'Aro vam tenir molta gent, ja que el dia 1 de gener és un dia on la gent li ve molt de gust els xurros en xocolata, ja comença a ser una tradició aquí a Platja d'Aro, i bé, molt contents, i la gent va marxar molt contenta, vam donar molt bon servei, i molt bé, molt contents, sí. Un bon inici de 2022 que ha seguit la mateixa línia que la primera setmana de vacances de Nadal, que ha portat una bona clientela als establiments locals malgrat la situació actual. També és important la confiança del client i el fet de saber que el local obre 365 dies l'any. Una confiança que, acompanyada pel bon dia, va fer que l'1 de gener es traduís en llargues cues durant matí i tard al voltant de les xurreries. A més, el fet de ser un dia festiu va comportar grans concentracions de clientela en les hores puntes. Per moments, clar, a vegades la gent tothom vol esmorzar al mateix moment i sí que el dia 1 la gent té moltes hores d'aixecar-se, hi ha gent que s'aixeca molt de matí, molt aviat, després uns a les 9, a les 10, la gent es va aixecant i clar, per moments les hores puntes sí, se'ns va mantenir una mica d'acumulació i la gent feia broma i tot, que estaven més de mitja hora esperant a la cua per poder menjar xocolata amb xurros. Ja fos per menjar a la terrassa o per emportar, la població ha volgut gaudir de la xocolata amb xurros aquest primer cap de setmana de 2022. Uns dies que han de servir per fer bona la segona setmana de Nadal i començar el nou any amb força. Esponellà, l'arribada del 2022 es va celebrar amb la primera caminada de l'any. Gairebé una quarantena de persones van resseguir dissabte les passes que el guerriller maqui Quico Sabater va fer pel municipi durant la seva darrera incursió a Catalunya al cap d'any del 1960. Des de l'Ajuntament van voler fer una activitat al voltant de cap d'any que fos a l'aire lliure i que, bueno, que malgrat tot el tema de la pandèmia la poguéssim tirar endavant. Llavors vam
tenia la pensada de repetir una caminada que ja s'havia fet el 2010. Quico Sabater comandava un grup de guerrillers exiliats que des de la Catalunya del Nord feia incursions a la resta de Catalunya. El 1959, durant el seu exili a França, van rebre la notificació de l'arrest d'un company a Barcelona i fent gala de la seva lleialtat, Sabater va decidir entrar a territori espanyol al costat dels homes de la seva partida de maquis, Antoni Miracle, Roger Madrigal, Francisco Conesa i Martín Ruiz. Del 17 de desembre del 1959 al 3 de gener del 1960, Quico i els seus homes van aconseguir evadir les patrulles de la policia francesa i de la Guàrdia Civil apostades als Pirineus. En el seu trajecte cap al sud, van arribar al Pla de l'Estany per la banda de Crespià i van creuar Esponellà de nit a través de la passera ubicada al costat del pont sobre el riu Fluvià, després de conèixer que la seva zona habitual de pas, la Palma, estava ben vigilada per la Guàrdia Civil. Des del pont del Fluvià, Quico Sabater i els seus homes van creuar el municipi fins a arribar al Pla de Martí, on acabarien allotjant-se a Can Bartomeu. Dissabte, els participants a la caminada van fer exactament aquest mateix trajecte del pont del Fluvià fins al Pla de Martí, basant-se en la recerca efectuada el 2010 per Joan Ventura. Abans de sortir es van llegir alguns fragments del llibre d'aventura i a mig camí es va fer també una glossa sobre el personatge de Quico Sabater.